Hola, bona tarda, benvinguts al 15è programa amb el Sabadell de la Pell. En aquest cas, aquest programa sí que és normatiu, no és especial. Avui repassarem l'actualitat del Sabadell, destacant quatre pinzellades del partit contra el Barça Atlètic, ja que vam explicar gran part d'això ho vam explicar dissabte, informació del filial, del femení, de l'inclusiu i del juvenil. D'acord, nois, comencem. Ara mateix, com veieu la situació? Ens posem en context, Jaume Milà fora i Carlos Rosende a l'equip com a nou director esportiu, però Gerard Bofill continua entrenant sense saber si diumenge s'asseurà a la banqueta contra el Lugo. Per tant, com ho veieu? És un futur incert, present incert. Doncs, malauradament, celebrar els canvis que han hagut per la situació que tenim a sobre. Pel meu gust, un pèl tard, perquè les esperava el diumenge, un dia després del desastre que vam comentar el capítol especial del mateix dissabte. I el canvi de Milà era d'esperar. Era dels que era un secret a veus. I a més ha fet, abans de que arribés tot aquest desastre, bona feina al futbol base, que Això se li sí. ha d'agrair, que s'està veient ara mateix amb el filial a la Lliga Elit, fent grans resultats i estan a lo més alt de la classificació. I el que s'ha d'esperar ara, que no triga gaire, són més moviments, que semblava banqueta, però sembla que es va retrasar la cosa, que diuen que ara podríem tenir Bofill encara pel partit de diumenge. O sigui que pot anar més lent del que es desitja, almenys per la meva part, de començar ja a fer aquests canvis profuns per, per arrencar d'arrel tot aquest desastre que vam poder viure en només 15 minuts el Johan Cruyff el passat dissabte. Pol? Sí, com bé deia l'Andreu, els canvis per mi personalment no arriben dies tard, de fet arriben alguna setmana que altra tard, ja que quan veus que un entrenador no aconsegueix canviar ni una mínima espurna la dinàmica de l'equip, el joc o simplement l'energia i les sensacions, crec que has de fer un canvi d'arrel, i en aquest cas és un canvi acertat. Suposo que parlarem més endavant del nou director esportiu aprofundint una mica, però és un director esportiu amb cert bagatge, sobretot a la categoria amb un equip molt potent o a priori potent, com és el Depor. Se'l va fer fora per no assolir l'ascens, per tant és un repte una mica bastant diferent, però ja ens agradaria que fer fora la gent per no aconseguir l'ascens, ja ens agradaria. Poca cosa més sobre aquest tema. Aquesta setmana suposo que ara parlarem del Lugo i sobretot del Munitis, així que deixo al Joel que digui la seva. Endavant, Joel. Per mi la meva part crec que és un canvi que arriba tard, no tant com el Pol, sinó una setmana, però sí que el canvi hauria d'haver sigut només per el partit del Johan, però no només el Jaume Milà, crec que el Bofill i l'Àngel Martínez haurien de marxar igual, perquè si no, no té sentit els canvis. També apuntaria un altre cop a la directiva perquè crec que Jaume no té la culpa de tot. No reconec a tota la gent de la directiva, però segur que hi ha algun més que es pot fer fora i reconduir la situació. I donar les gràcies al Jaume Milà per tot el que ha fet, perquè la gent no... Bueno, aquesta afició té poca memòria i tot el que ha fet per nosaltres bueno, és una cosa molt bonica. Es va salvar la temporada passada, que crec que això ho fan poques persones, i que sí que els fitxatges que ha fet aquesta temporada no han sigut els més esperats pel seu rendiment, però que moltes gràcies de veritat. I ara confiar amb el Carlos Rosende, no? O Rosende, que com ha dit el Pol, ve del Deportiu, li van fer fora per no assolir l'ascens, dos play-offs, que va disputar amb el Depor, i va posar a la Youth League al Deportiu de la Corunya també, al juvenil. O sigui que ha fet coses molt, molt grans.
que va caure Sí. amb l'Olímpic de Lyon. Sí. Ara toca confiar en el nou director deportiu i a l'espera del nou entrenador contra el Lugo. Vale, el tema, nou entrenador contra Munitis, Gerard Bofill contra Munitis. Com es presenta el panorama? Carlos Rosende arriba, com comentem, arriba del Depor, se'l fa fora per no pujar. Pot arribar un entrenador nou? Qui creieu que arribarà? Tot això us ho llenço, endavant. Pol. És una situació molt difícil, ja que vas delimitat pel temps. Si deixes que Bofill segueixi, i en aquest cas jugant sabent que tindrà relleu a les pròximes hores després del partit, en quina manera ho afrontes i fins a quin punt és una falta de respecte o de planificació. Però si deixes que Bofill jugui i en aquest cas guanya, et quedes amb el dubte de si comença a alçar la dinàmica o simplement decideixes fer-lo fora per molt que hagi guanyat. En el cas de no comptar amb Bofill pel partit, què fas? Àngel Martínez com a interí, de qual cosa no sóc gaire partidari, o un interí d'urgència que cobreixi dos partits. Llavors, quina seria aquesta alternativa d'urgència? És una situació molt complicada, ja que depens molt del temps i sobretot depens dels molts cartutxos futuribles. És a dir, si Bofill juga i guanya, fitxes un entrenador, el deixes. Ara, si Bofill juga i perd sabent que tindrà un relleu, per tant, no sé quina sensació se li ha de quedar tant al club i a l'afició, dient, bueno, sabem que perdrà i hi haurà relleu i no passa res. Tot i que no crec que aquesta sigui l'actitud que hauria de tenir un club com el Sabadell. No sé de quina manera s'està plantejant dintre de la pròpia direcció esportiva, benvinguda sigui, però és una situació molt difícil de gestionar, jo crec. Andreu? Agafant més relleus d'entrenadors, sí que és veritat que, com diu el Pol, que estem molt delimitats. Tema diners, tema temps per revertir la situació. Sí que és veritat que el tema dels ultimàtums que s'han anat donant, com es va donar el dia de resolució també, però que es va ajornar pel dia del Barça Atlètic, parlant, mirant cap a la banqueta, no ha succeït de moment. A dia d'avui que estem fent el podcast no ha hagut aquest canvi. I pel que sembla, com he dit abans, que van dient que igual hi serà per aquesta propera jornada, m'estalviaria, si no hi ha plan d'emergència, de canvi, fer aquests ultimàtums a la banqueta, dir hi haurà ultimàtum contra el Barça B o el Barça Atlètic, contra la Real Societat B, no. Si veus que tens un pla, sí que pots donar aquest ultimàtum i crear aquesta creença per l'afició, no? Perquè si estem pendents, diem, hosti, perdem, ja hi ha canvi de líder a la banqueta. Però no ha succeït. Et crea aquest misteri de dir, hosti, és que no hi ha canvi que es pugui agafar. I tema, quan hi hagi un canvi, doncs, un entrenador amb experiència en situacions així i no agafar de la base, perquè s'ha vist que el projecte no ens porta a bon port. A veure, hem tingut dos casos en els quals l'entrenador ha guanyat i ha marxat, se l'ha fet fora, que en aquest cas va ser la setmana passada al Villarreal amb Pacheta i fa uns anys al Madrid amb Solari. I no sé si Koeman amb el Barça potser va passar o no. Koeman va perdre amb el Rayo. Sí, pot ser. Va perdre amb el Rayo i se'l va fer fora, és veritat. Sí, va ser l'últim partit, exacte. I agafant-me això de victòries, l'últim partit, tot això, si es guanyés el cap de setmana tant de bo, s'hauria de fer canvi igualment, perquè la dinàmica que portes acumulant no et genera aquesta base per dir, mira, el guanyat el deixem. No et genera aquesta confiança i has de seguir amb la dinàmica que en teoria estàs fent aquesta setmana i setmanes anteriors
també. aquest desastre que vam viure el passat dissabte. Sí, Que sí, s'ha anat gestant de problemes que hem tingut aquesta temporada. a Pinilla hem de tenir un nou entrenador. Joel? Bueno, crec que la decisió de l'entrenador el Sabadell arriba tard, com sempre. Jo crec que abans de destituir a Miki, crec que el Sabadell i la directiva hauria d'haver tingut un altre entrenador, però si les coses no funcionaven. I com no va ser així, doncs van posar a Gerard Bofill, un entrenador sense experiència, que porta de 15 punts, 0 aconseguits, 4 derrotes, i jo estic com l'Andreu, encara que guanyi el partit contra el Lugo, jo el faria fora igualment perquè seria tornar a la mateixa situació i la següent jornada és contra el Teruel, un equip directe, bueno, és una cosa trist que el Teruel sigui rival directe teu, però és així les coses i ara esperar un nou entrenador que faci que saber quan el Sabadell arribi al playoff. O, si no és el playoff, que salvi la temporada i ja pensar la següent. Sí, sí. La salvació ara mateix, primer. Per cert, Teruel, cap victòria. Un punt més, crec. O em sembla que cap victòria, això sí. El Sabadell, 2 victòries en descens. Quin és el problema? Ells tenen més empats i nosaltres tenim només un empat. Ara us comentaré estadístiques meves amb el Lugo, que per cert són positives pel Sabadell. Però vale, parlem del partit de diumenge. Alguna cosa tenim a comentar, com es planteja, com es veu. El Lugo és un rival complicat, però se li pot guanyar. Preguntes a resoldre, dubtes a resoldre. Sí, les expectatives des d'aquest cap de setmana han canviat per la nostra part de que anem encara més avall, com pel Lugo, que venien suposadament amb un ple de victòries les darreres jornades, es van topar amb la cultural leonesa de l'Eixcock, que els van donar un 3-0 que ningú no donaven ningú un duro, per dir-ho d'una manera, per la leonesa. Sí que em genera esperança aquest resultat del 3-0 de dir, mira, si ells poden donar sorpresa, nosaltres també ho podem fer. Ara, la situació, aquestes situacions en què estem encallats aquí a Sabadell no són d'aquestes que t'ajuden gaire a donar aquest salt, a fer la primera victòria que ens ajudi a alçar el vol tant de bo, però seria un esforç titànic. Si és que el joc que fem seria similar al del Johan. Tant de bo que no, però la situació és la que ens porta a pensar que així. I també, ara que m'ha vingut al cap d'aquests dies, s'ha anat parlant del tema de Baena, que han anat sortint noves informacions respecte a quan vam fer el podcast. Segons unes informacions, segons unes fonts, han dit que el jugador va citar, com va dir ell, segons diuen, a rebentar-los, els jugadors del Barça Atlètic. I no t'ajuda. Aquests dits, si fossin certs i es quedessin escrits a l'acte de l'àrbitre del partit, juntament amb el llançament d'ampolla que va anar a parar a la vora de l'assistent de la banqueta, que va ser de podrien portar-nos... Exacte. Ens podrien portar a pensar, com ja portava indicant, que seria més d'un partit de sanció per Baena. Recollint tots aquests fets, tot això, si va acabar en l'acte, podrien ser 3 partits ben bé. Vale. O sigui que no... Ara no el tindrem segur contra el Lugo, això ja ho sabem, i ara caldrà esperar si el podem tenir més enllà de la següent jornada. Vale. I pel que fa a Munitis, sí. Aquí sí que hi ha un entrenador amb experiència, com ja vam tastar aquí al Sabadell d'una manera gloriosa, i ens ho posarà molt, molt difícil, la veritat. Malgrat que hagin caigut de manera forta la jornada passada, això no treu la fortalesa que tenen els gallecs.
i a més que es troben cap a dalt de la classificació. O sigui que no estarem en terreny fàcil. Pol, sobre tot això, perquè han sorgit diversos subtemes. Lugo, Baena, Monti. Sí, bueno, en el cas de Baena, com ha citat l'Andreu, les paraules, hi ha vídeos que sí és veritat que les paraules són les que s'han comentat, crec que tretes de context ja es va explicar a què es referia amb aquestes paraules citades. El tema de l'ampolla s'ha constatat que no va ser ell, per tant, l'expulsió prové del llançament de l'ampolla, és una expulsió objectivament injusta, perquè no és a la persona correcta. Sí que és veritat que després, depenent que es fiqui l'acte, es va encarar amb l'assistent un parell de cops amb actitud certament violenta, depèn com hagi quedat reflectit, sí que es veurà afectat. Jo potser 3 no, però aquest i un altre apostaria que sí. En relació al Lugo, bueno, poca cosa, coneixem l'estil del Lugo de ben a prop, el vam tenir l'any passat, un equip dur, amb una defensa, sobretot una porteria relativament jove. Vaig poder veure l'últim partit on van perdre, si no recordo malament. I bueno, un equip que juga pues, a Pedro Munitis, estil Pedro Munitis. L'any passat vam comprovar la seva eficàcia. Per tant, a la nostra situació, on només calen resultats, indiferentment de com ja no estem per jugar bé ni malament, ens aniria d'allò més bé, com s'acostuma a dir. O sigui que, bueno, serà un partit complicat, a veure amb quin entrenador sortim, tot un misteri de moment, i de quina manera sortim, també és un altre misteri, però, bueno, certament la confiança no està ni molt menys perduda en aquest equip i sobretot en aquest club. Joel, i ara quan acabi Joel repassem els 11 i ja canviem de bloc, si us sembla. Per la meva part, el partit contra el Lugo és un partit molt complicat, d'aquells que cada és un empat un empat a casa o és una derrota, perquè ara mateix no crec que el Sabadell estigui per guanyar el Lugo de Munitis. Potser sí, amb un penal al 90 sí, però sincerament venim de perdre 4 contra el Barça, el Johan. El Lugo és un rival directe un altre cop i el Sabadell no es troba molt bé. Un entrenador sense experiència que no té bones sensacions encara, que no ha empatat cap partit encara, i el Lugo arriba amb Munitis, un joc molt ofensiu com sempre, com va jugar com nosaltres, i destacar també la presència de César Morgado, el capità de la temporada passada, que tornarà a jugar al Temple, que espero que la gent l'aplaudi per tot el que va fer a casa. I pel tema Baena, jo vaig veure un vídeo on surt el Baena que volia agredir a l'àrbitre. No sé si ho va veure. Jo només per això el posaria a 3 partits, la sanció. És del Sabadell, però un jugador no pot anar així per la vida. Sí que es va veure, també allà al camp, des de la posició de premsa on vaig poder estar, es va veure perfectament aquestes accions que comentes. Ho va fer per intentar, per dir una manera, 2 cops, tant assistent com a àrbitre principal. Vale. Repassem l'11 del Sabadell, l'11 probable del Sabadell per aquest diumenge. Comencem amb tu, Pol. Com ho veus? Sí, bueno, tot depèn realment de quin entrenador sortim. Per la meva part comptaré que seguim sortint amb Bufí, per tant no m'arriscaré gaire en quant a probabilitats. Què us sembla si m'ajudeu? Hortolà, a la dreta Stals. Tenim a Melívia, Miquel, sabem algú? Crec que Melívia està recuperat. Segons vaig llegir en alguna notícia, ja tindria en teoria l'alta, però si ha passat 4 anys. Pau Resta i Sander. Potser m'equivoco i tant de bo m'equivoqui, perquè a mi m'agrada veure Sander una miqueta més avançat. Optaré per Pau Resta i Ricard Pujol, com l'altre dia.
Per l'esquerra, Toni Herrero. Al mig centre defensiu un altre cop Domènech i Sander. Em va agradar molt l'altre dia, de fet la part més destacable del partit. Com a mitja punta, potser Moyano, i la davantera la de sempre. Em van agradar bastant els minuts de Guillem Naranjo, tot i que la situació del pobre nano no està sent la millor, però és veritat que jo li seguiria donant continuïtat, potser com a revulsiu, minut 60-70. Joel? Jo sortiria a la porteria, deixaria Arturo a la banqueta, perquè sincerament no està. Posaria el Freud, que encara no ha jugat a Lliga. A la defensa ho sortiria amb 4 defenses o 3, però per mi jo sortiria amb 3 centrals millor. Que serien Pau Resta, Amevilla i Carrión, perquè són 3 centrals que poden parar una mica al Lugo. Al migcamp jugaries amb 5, si no m'equivoco, i posaria per la banda els Tals, a l'altre al Marruecos, que em va agradar com va jugar. També posaria al migcamp a Marc Domènech, Sander i Gualda, i a la davantera posaria a Christian i Vladis. Crec que no he passat, no, de jugadors, són 11. Sí, no? Sí, entenc que sí, has arribat a 11. Pues aquest seria el meu 11. Vale. Andreu? Doncs jo tiraria de 3 generals, coincidim molt tant amb en Pol i el tret que ha dit el Joel de porteria, donar-li aquesta confiança a Freud Leal, com ja vaig comentar a uns podcasts abans, i sobretot aquesta importància també, com han comentat, amb Marruecos, de donar aquesta importància als joves, com amb Sander, que ja ens va demostrar el seu potencial al Johan, i li donaria aquesta importància amb ells, ja que es veu, tant el filial com he dit abans, que aporta bons resultats i bon joc, a contribuir a aquesta millora, si no és com diu el Pol abans, que ja no és el resultat que donem, sinó de millorar el joc. Confio en ells en que sigui la peça clau que ens doni que ens faci alçar el vol cap amunt. Vale, doncs I també, sobretot, qui tinguem a la banqueta, perquè a hores d'ara seguiríem amb la línia de continuació amb Bofill. A veure, el meu 11, canviaria Hortolà per Freud. Considero que hauríem d'establir un canvi. A veure, Herrero, Pau Resta, Estals, i en lloc d'Antonio Sánchez potser posaria a Melivia. Li donaria l'oportunitat a Melivia o a Juanmi, no sé si pot jugar. En mig camp posaria a Sander i en aquest cas canviaria Marc Domènech i ficaria a Beitia. D'acord. I en el que és la punta d'atac, doncs, què canviaria? Vale, en les parts, Vladis i Nando, em va semblar que va jugar molt bé, Herrera i Naranjo. Penso que Manel sí, però li donaria l'oportunitat a Naranjo i que surti Manel a la segona part. No sé si potser és el més encertat, però bueno, es pot intentar. Vale, doncs canviem de bloc, si us sembla. Deixem el primer equip ja i canviem de bloc. En aquest cas parlem del filial, el filial que va guanyar 0-4 al camp del Palamós i ara mateix està segon a la Lliga Elit. Dissabte rebrà el Viladecans a les 5 en un partit previ a un altre enfrontament que tindrà a casa davant els Sants. Com ho veieu? Com veieu la situació del filial? Doncs repetir el dit abans, no? De la bona feina que es fa
amb el Sabadell B, el filial, que està assolint uns resultats perfectes. I quina millor manera de reflectir-ho que ser segons a la classificació i intentar fer el salt a la primera, no? I acostar-se a les posicions de Copa del Rei, que ja seria un altre fet extraordinari. Bueno, el filial que no pot jugar a la Copa del Rei. No, cert, perquè... Cert. Sí, és per apropar-se a tercera, en aquest cas, per estar entre els dos primers de tercera. Vale. Adéu, Pol. D'acord. Bueno, aquest dissabte rebrà el Viladecans, rival de la zona baixa, no es pot fiar, però evidentment confiem en una nova victòria. Vale, juvenil masculí. O una altra victòria, en aquest cas, d'autoritat de prestigi contra el Barça per 3-1 el diumenge, partit que no vaig poder anar a veure. Bueno, bon partit, bona remuntada, 3-1. La veritat és que van jugar molt bé i el canvi a la banqueta està donant-li bones esperances a l'equip per tirar més amunt. Com veieu aquest juvenil? Que, per cert, aquesta setmana no té lliga, la setmana que ve se'n va jugar a Mallorca. Com ho veieu? Doncs, descans, mira, agafant-me la victòria al Barça, la victòria més que merescuda. Després de guanyar el Barça, si no m'equivoco, la temporada passada ja ho van fer, o es van quedar ben a prop. 3 temporades. D'aconseguir-ho. Sí. Que va coincidir amb el Logroñés Sabadell, que estàvem de ruta cap a les Gaunes. Exacte. Que seguíem el partit per Twitter, anàvem fent el minut a minut per sentiment arlequinat. I celebrar aquesta dinàmica. Aquests resultats dictaminen també que s'està fent molt bona feina en juvenil i que donen bon futur al filial. I si es van bé les coses, que s'estan millorant, espero, de cara al futur, millorar també el primer equip. Que això es tradueixi en grans futurs per l'Arlequinats. Joel? Que no t'havia donat pas per parlar del filial, però... No passa res, Miquel. Bueno, a la part del juvenil, sí que és veritat que el juvenil va començar malament la Lliga, crec, no? Sí. Però amb el canvi d'entrenador està guanyant molts partits, com per exemple el que va guanyar la remuntada del Barça, que guanyar el Barça no és fàcil, cap partit contra el Barça és fàcil, més en aquestes categories, i com diu Andreu, a veure si com ha millorat el juvenil, pot millorar el primer equip, perquè mai es sap, potser ara mateix és arribar últim, però que queden moltes jornades i estem a la jornada 13. I per part del filial, que va guanyar 0-4, destacar la vocació de Marc Marruecos, que va jugar al Johan 20 minuts, crec, i el dia següent va jugar a Palamós i va marcar. Destacar aquesta vocació del jugador, que encara que hagi jugat un partit el dia abans, en jugar un partit sense ell encara fa gols. Així que crec que és un jugador que el Sabadell ha de tenir en compte per partir contra el Lugo. El futur del Sabadell, que són 4 nois, 4 fantàstics, que són Nastals, Vladis, Sander i Marc Marruecos. Considero que són 4 jugadors importantíssims. 3 dels quals hem tingut l'oportunitat de veure en categories inferiors. Per tant, confio en ells. I sobretot, casualment, en els partits que malauradament no ens van bé, són els que ressalten els seus noms. L'altre dia Sander va ser el millor MVP del partit del derbi i Stals han estat nombrosos també en diferents partits. També destacar el Marc Vargas, que va passar el mateix a la temporada passada, que va sorgir i va canviar molt la defensa, fins que va arribar a Miqui i ja no va jugar més. Doncs parlem ara del femení. El femení que ha aconseguit aquest cap de setmana una victòria i una derrota. Victòria del juvenil femení patint a Reus per 0-1 amb un gol de Natàlia i derrota, en aquest cas, el primer equip femení davant el Sant Cugat, no, davant el Vic Riu primer. Sant Cugat fa 2 setmanes.
Tot un clàssic. Aquest cap de setmana el juvenil té partit amb el Cornellà i el primer equip femení té partit el primer equip femení jugarà al camp del... Ho repassem. Mentre ho busques, remarco la derrota davant el Vic Riu Primer. Vic Riu Primer, per qui no coneixi gaire els orígens del futbol femení a Catalunya, el Vic Riu Primer ja formaven en les primeres lligues que hi van haver de futbol femení. O sigui que cal remarcar la importància d'aquest club. A casa contra el Sant Quirze. Diumenge, 1:15 a casa davant el Sant Quirze. Partit al que no hi podré ser. Estaré veient a un altre exarlequinat per una altra web, un exarlequinat com Néstor Querol, amb l'Atlético Saguntí, però no podrem ser, però us ho explicarem a la crònica posterior al partit. Esperem que el derbi es resolgui amb una victòria. I tant, ja és necessària per tapar la ferida, per dir-ho d'una manera, de ser oberta a Vic. A casa davant el Vic, sí. Són dos partits... Per cert, que el partit davant el Sant Quirze tindrà cert morbo perquè hi ha bastantes exarlequinades al conjunt del Sant Quirze. M'imagino, sí. Jo, si tinc temps, suposo que em passaré per allà, per veure el femení, que l'última vegada no vas poder al final. I el diumenge no fas res pel matí, o sigui que aniré a veure... Doncs te'l recomano. Serà un partidàs. I parlem, comentem ara situació al CES inclusiu, que crec que és l'únic que ens queda per parlar. Vale. CES inclusiu, aquest cap de setmana com li ha anat? Doncs ha hagut les dues cares de la moneda. Pel CES inclusiu A, que va jugar aquest passat diumenge, es va saldar amb victòria a Sant Vicenç dels Horts en un duel molt igualat on els arlequinats, a través de les instruccions de Joan Rodríguez i José Manuel Ramírez, si no m'equivoco, que ara introduint noms nous potser no vull errar-me, van aconseguir impulsar un bon joc dels seus amb col·laboració de tot l'equip, que això és molt important sempre, que tot l'equip se senti partícip del joc, i van aconseguir sortir-se en victòria davant la penya barcelonista de Sant Vicenç dels Horts, que sempre posa les coses molt, molt difícils. I pel que fa al CES inclusiu B, de Sergio Pellicer i Toni Torner, malauradament es va tornar a caure davant el Magic Dream Team Anoia, conegut ja per la temporada passada i haver jugat a pretemporada davant d'ells. És un equip també que et posa les coses molt difícils i es va tornar a veure, no?, aquest passat dissabte, on malauradament els arlequinats van poder avançar-se, però ràpidament els anoiencs van empatar i a partir de la segona meitat, el tercer quart, es van apoderar del match i van acabar guanyant per 1-5. I aquest cap de setmana que ve, el CES inclusiu, la jornada del CES inclusiu es veurà reflexada en marc del Som Capaços, en marc del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. I enguany, Digues? 3 de desembre, el Dia Internacional. Exacte. Comença aquesta setmana, aquests dies, perquè encara queda una miqueta per desembre, començarà aquestes setmanes de celebració amb actes de reivindicació i hi haurà aquest torneig del CES inclusiu que obrirà aquest programa d'activitats amb la visita en marc de la jornada de la ULIC de l'Insercor de Cornellà, que s'enfrontarà al CES inclusiu B, i a part hi haurà partidets entre les mares dels jugadors del CES inclusiu davant els seus fills i més companys, membres de la penya arlequinada CES inclusiu, que també es trobaran amb el CES inclusiu A, que sí que es disputarà el torneig en si, i es aniran trobant tant CES inclusiu A, C i D, perquè el B, recordem que estarà en la participació de l'acte, però jugarà el seu partit de Lliga.
aprofitant aquest acte. I tot això us ho explicaré àmpliament en un article que publicarem demà amb tota la informació del passat cap de setmana i un tastet i el programa de Som Capaços que s'encararà la setmana que ve, on també us explicarem en un article detalladament com ha anat aquesta celebració. Joel, una cosa a comentar, i ara dic les meves estadístiques sobre el Lugo. Perfecte. Té pinta golejada, però bueno. Endavant, Joel. Per mi jo no tinc res a comentar ara mateix. Sí que pots passar amb les teves dades, Miquel. Doncs les estadístiques és que el primer cop que vaig veure el Lugo va ser el 2014, gol de Tanabe, Sabadell 1, Lugo 0. 1, Vale. 2015, 11 d'abril del 2015, Sabadell 2, Lugo 1. Va marcar Cristian García i crec que Aníbal. El 2019, abans de la pandèmia, a Montilivi, vaig veure un Girona 3, Lugo 1, amb 3 gols d'Estuani. La lògica és que ara fiquem 4 gols. Però bueno, no crec que passi això. Però sí, he vist sempre a Lugo, l'he vist a segona, sempre ha jugat amb el Sabadell a segona, ho he vist que han jugat una vegada l'any 93 i la resta ara a l'actualitat, 2012-2013, 2013-2014, 2014-2015 i 2020-2021. No vull recordar aquest partit que va ser sense públic amb el gol amb el penal aquell d'un jugador, no sé com es deia. Que va anar al pal? Va ser aquell partit? No, va ser el penal a l'últim minut. Vale. No sé si us en recordeu. Era un jugador basc que tenia. Sí. Guruceta? No, era, a veure, tenia un nom llarg. Sí, ara mateix no recordo. El Gorosiri o algo. Sí. El penal de... Sí, ara mateix no sé qui, però... El Gorosiri, crec que es deia, no? Sí, em sembla que sí, Ostres, bueno, no me'n recordo, queda menys d'un minut. Bueno, nois, hem tirat noms. Sí. Doncs, com comentaves de golejada, qui sap, ojalà puguem recrear el que va crear l'Escoc en Company, un de Barrena. Hosti, sí que és llarg, sí. Doncs no ens ha passat pel cap. Que va anar al pal, oi? No, que el va fer al penal i va marcar el Lugo a l'últim minut. Vale, sí. Ui, calla. No recordo. I la meva opinió sobre el Lugo, perquè el Lugo va marcar gols a l'últim minut o en baixar equips, té bona experiència, en fi. Doncs sí, qui sap això si hi haurà golejada o no, si podem recrear-lo de l'Escoc en Company. Ha estat un plaer, companys. Se te'n veiem en el proper podcast. Honor.